Si el Club Bàsquet Salou enllesteix el capítol 1 a l'E Plata del mateix mode que ho va fer a Lliga EVA, no existirà patiment per la salvació, malgrat ocupar una de les places de perill i d'arrossegar 6 derrotes en 8 jornades. Més enllà de les correctes prestacions en la majoria de partits, la història recent juga a favor de la plantilla salouenca perquè es calca l'arrencada de la campanya 2018-2019, la primera de l'entitat al bàsquet estatal. Aquella EVA va situar-la ben avall amb un balanç de 2-6 i que va acabar convertint-se en un 13-13 en permanència plàcida. No hi ha motius de pes per encendre cap mena d'alarma actualment. Me'n recordo perfectament això, no? De que anàvem 2-6, vam acabar 13-13 de balanç aquella temporada i al final perquè ens vam deixar portar, perquè ja teníem la salvació aconseguida a falta de 4 jornades, però va ser el mateix. La primera volta va ser complicada i la segona vam donar un rendiment molt òptim. La classificació ara mateix està que si guanyes un partit te fiques en play-off d'ascens a l'Eport, no? Llavors estem a una victòria del setè i llavors hem de pensar això, que encara no hi ha coses definitives. El de diumenge va ser el duel de la tornada al Milà i després de 7 enfrontaments fora de casa. Aquest aspecte, competir més com a local que com a visitant, ha de ser diferencial d'ara endavant. També ho és la continuïtat de la metodologia de treball a les ordres de Jesús Muñiz, el mateix tècnic amb qui es va pujar de Copa EVA i d'EVA a Plata. Tinc una confiança plena amb l'estaf tècnic i amb els jugadors que tenim. Crec que tenim una plantilla molt compensada i molt competitiva i crec que amb ells anirem a muerte i aconseguirem l'objectiu de permanència. Tercer per sota i en plaça de play-out, el Club Bàsquet Salou rep diumenge la visita del Cornellà. Una victòria per damunt serà a partir d'1:15 de la tarda i en un derbi català que narrarem en directe a TAC12.